Infopodcast. Ràdio Sant Cugat, Cugat Mèdia. Llum, càmera, acció. Sant Cugat s'ha convertit en un plató mòbil. Una vuitantena d'espais de la ciutat han estat testimonis de produccions audiovisuals que han arribat a les grans sales de cinema de tot el país. Of its finest citizens. I'm a private detective. The name is Philip Marlowe. How private are your investigations, Mr. Marlowe? What can I do for you? Si teniu el costum de veure pel·lícules en versió original, segurament haureu reconegut aquesta veu. És la de l'estrella de Hollywood Liam Neeson, qui va filmar en el 2022 una pel·lícula ambientada en Los Angeles dels anys 30, al barri de la Floresta. Sí, ho heu escoltat bé, al barri de la Floresta. ¿Por qué no puede ponerse? Eso tendrá que contártelo ella. El destino. Otro accidente del destino. ¿Cuántos accidentes del destino crees que te tocan por vida, Matt? Netflix tampoc deixa escapar Sant Cugat com un dels seus escenaris i va portar fins a Mirasol la sèrie El Inocente, protagonitzada per Mario Casas. Però també hi ha lloc per als directors santcugatencs. És el cas de l'òpera prima de Joan Ramon Armadàs, La teoria dels cossos, que es va gravar un 40% a la ciutat de Sant Cugat. Localitzacions com el claustre del monestir, Torre Negra o el Marc Antic han servit per explicar aquesta comèdia que s'emmarca en l'any de Ferrater i que s'estrena a les sales a finals d'anys. Ho explica Armadàs. Sant Cugat va ser des del principi un element principal, juntament amb Reus, perquè tot el rerefons de la història és l'any Ferrater, i en aquest cas Gabriel Ferrater va néixer a Reus i morir a Sant Cugat. Per tant, des del principi ja vam plantejar aquestes dues ciutats com a escenaris principals de la història. I a més, en el seu moment, ja ho vam fer saber als ajuntaments pertinents, no només per fer-los partíceps de la producció, sinó perquè ens facilitessin, en aquest cas, llocs. Sota aquest ampli ventall de possibilitats que ofereix tant la natura com les infraestructures, va néixer el servei digital Sant Cugat City of Film, un portal de l'Ajuntament que ajuda i assessora a productores per com i on rodar. La regidora de promoció de la ciutat, Esther Madrona, parla de com d'important és per Sant Cugat atraure aquest negoci. Perquè és cert que el nombre total de rodatges que s'acullen arreu del país representa un 7% del PIB del país. Per tant, no és que nosaltres considerem que Sant Cugat és una ciutat superbonica i que, per tant, fins i tot a nivell de promoció de la ciutat ens encaixa posar-la a disposició d'aquestes productores, sinó que també entenem que és un gran motor econòmic acollir rodatges. Tot i que és més atractiu veure estrelles de cine a la ciutat, el volum més gran de rodatges que es fan i que utilitzen aquest servei són per gravar anuncis publicitaris, però amb aquesta eina, que busca promocionar Sant Cugat com a una ciutat plató, qui sap qui pot ser la següent actriu o el següent actor de renom internacional en visitar-nos. Infopodcast, una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.